probablement no serà en desembre, però que segur que serà en el mes de gener l'inici de les obres tan esperades i tan reivindicades. Jo vull recordar altra vegada aquella reivindicació del dia 17 de desembre, no se m'oblidarà mai la fecha, del 2007, en el que se va fer una pseudo inauguració electoralista prèvia a les eleccions generals sense haver acabat les obres, com el temps ha demostrat, i que ha motivat que ara se tinga que fer esta segona actuació.